hem arribat a ser el que som per ambició, sinó per compartir els teus valors. Caixa Popular, la banca que et toca. Torregrosa, número 7, Nacho, número 9, Pablo, número 10, Álvaro. Ah!
Arribat a ser el que som per ambició, sinó per compartir els teus valors. Caixa Popular, la banca que et toca.